Hola, amants de l'art! La Font, en francès La Source, és una de les obres més emblemàtiques del pintor neoclàssic francès Jean-Auguste Dominique Ingres. Iniciada cap al 1820 a Florència i finalitzada al 1856 a París, presenta una figura femenina nua dempeus, al·legòrica d'una font d'aigua. La pose del nu es pot comparar amb la d'una altra obra d'Ingres, la Venus Anadiòmene, del 1848, i és una reinterpretació de l'Afrodita de Cnidos o de la Venus Púdica. Dos alumnes d'Ingres, els pintors Paul Balze i Alexandre Desgoff, van ajudar a crear el fons i la gerra d'aigua. Ingres tenia 76 anys en completar-la, ja consagrat com a artista i president de l'École des Beaux-Arts. Des del seu debut públic al 1856, la Font fou rebuda amb entusiasme i és considerada la culminació de l'ideal de bellesa acadèmic del segle XIX. Pel que fa a l'anàlisi iconogràfica, en la Font, Ingres representa una jove nua dempeus sostenint amb ambdues mans una gerra de la qual raja aigua contínuament. La figura està col·locada entre roques i envoltada de vegetació com una nimfa sorgint d'un brollador natural. Els elements iconogràfics principals, la gerra, l'aigua, les plantes i la pose de la noia, tenen tots un significat simbòlic clar. La gerra, vessant aigua, identifica la dona com la personificació d'una font o una déu. De fet, en la tradició grecorromana, les fonts i déus d'aigua solien personificar-se com a nàiades, esperits femenins de l'aigua dolça, representades sovint amb un canti o petxina i envoltades de plantes aquàtiques. En aquest cas, la jove nua és la font. L'aigua brolla literalment de les seves mans, reforçant la identitat entre la figura i l'element natural. La vegetació que flanqueja la figura contribueix també al llenguatge simbòlic. S'hi veuen flors a cada banda dels seus peus, un element fràgil que pot al·ludir a la vulnerabilitat i la fugacitat de la joventut. Les flors són belles, però fàcilment arrencades per qui les vol collir, cosa que metafòricament apunta a la vulnerabilitat de la donzella davant els desitjos masculins. Al voltant de la jove hi creix Heura, planta associada a Dionís, déu de la natura desbordant, l'èxtasi i la regeneració. Així, l'Heura podria insinuar un aspecte dionisíac, un desordre sensual latent, en contrast amb la puresa ordenada que simbolitza l'aigua clara. L'aigua que cau de la gerra forma un regueró que separa físicament la nimfa de l'espectador, com una mena de frontera líquida. En la iconografia clàssica, els rius i cursos d'aigua sovint marquen límits simbòlics i creuar-los representa una transició o accés a allò sagrat. Aquí, la separació suggereix que la nimfa font pertany a un àmbit quasi sagrat o mític inaccessible directament al públic. Pel que fa a la pose de la figura, Ingres s'inspira obertament en models de la tradició clàssica i renaixentista. La noia apareix frontal, amb el cos lleugerament contraposto, és a dir, desplaçant el pes probablement sobre una cama, i els braços aixecats per sostenir la gerra sobre el cap. Els crítics d'art han assenyalat que aquesta posició recorda les venerables representacions de la deessa Venus. De fet, la Font reimagina l'Afrodita de Cnidos de Praxíteles, una de les primeres escultures gregues de nu femení. L'Afrodita de Praxíteles, del segle IV abans de la nostra era, coneguda també com a Venus Púdica, mostrava la deessa dempeus, nua, cobrint-se modestament el pubis amb una mà, mentre l'altra subjecta un drap, deixant el pit descobert. Ingres adapta aquest esquema a la seva tela. Tot i que la nimfa de la Font no es tapa el cos amb les mans,
Al contrari, les té ocupades sostenint la gerra, hi ha en ella una aura de modèstia i puresa similar. Les seves cames, juntes, i l'expressió serena li donen un aire cast malgrat la nuesa. De manera similar a Venus, la figura d'Ingres representa l'ideal femení atemporal situat en una pose elegant que ressalta les corbes naturals. El mateix Ingres havia pintat uns anys abans una Venus anadiòmena, amb un posat semblant, una Venus emergint de l'aigua i escorrent-se els cabells, considerant-se aquell quadre un precedent directe iconogràfic de la font. En resum, iconogràficament, la font presenta una síntesi molt clara. Una nimfa font, personificació de la font d'aigua fresca, identificable per la gerra i l'aigua, representada com una jove nua ideal en un entorn natural poblat de símbols, flors efímeres, heura dionisíaca. És un llenguatge visual hereu de la iconografia clàssica i renaixentista. A l'art europeu tradicional era comú representar els rius i fonts com figures humanes, les fonts com donzelles o nenes i els grans rius sovint com a ancians barbuts acompanyats de nimfes menudes que simbolitzen els afluents. Ingres veu directament d'aquest llegat clàssic. La seva nimfa continua la tipologia de la deessa de la bellesa o de l'esperit de la naturalesa benevolent. Passem ara a l'anàlisi iconològica. En la font, Ingres no només ens mostra un mite o una al·legoria aïllada, sinó que també vehicula tot un ideari del classicisme acadèmic del segle XIX sobre la feminitat idealitzada, la natura i l'art. D'entrada, la nimfa encarna la unió simbòlica entre la dona i la natura. És a la vegada un cos femení i una font d'aigua, integrant la idea que la feminitat, sobretot en la seva vessant jove i pura, és font de vida, de bellesa i d'inspiració. No debades, a la literatura clàssica, la font d'aigua era sovint sagrada per a les muses i considerada origen de la inspiració poètica. Així, podem llegir la font com una metàfora visual de la inspiració artística mateixa. De la mateixa manera que l'aigua brolla incessant de la gerra, la bellesa femenina ideal brolla com a font eterna d'inspiració per a l'artista i per a la humanitat. Dos historiadors de l'art, Frances Fow i Richard Thompson, han assenyalat precisament aquesta unitat simbòlica de dona i natura a l'obra, on els elements florals i aquàtics serveixen de rerefons perquè Ingres hi projecti els atributs secundaris de la dona. La figura femenina es confon amb el paisatge. Ella és la naturalesa idealitzada que proveeix l'aigua de la vida i l'estímul de la inspiració. Ingres, com a bon neoclàssic, volia inserir-se en la tradició grecorromana. La nimfa font remet als mites de nimfes aquàtiques com Aretusa o a Venus sorgint de les aigües. Si recordem, el mite d'Aretusa narrava la història d'una nimfa perseguida pel déu riu Alfeu que per protegir la seva castetat era transformada per Àrtemis en una font. Aretusa emergia finalment com un brollador a Sicília. Sense dir-ho explícitament, la font evoca aquest imaginari de la donzella pura però perseguida pel desig, convertida en déu cristal·lina. Els crítics contemporanis a Ingres no passaren per alt aquesta fusió de real i ideal. El poeta i crític Théophile Gautier va descriure la figura dient «Mai carn més àgil, més fresca, tan plena de vida i impregnada de llum, s'havia ofert als nostres ulls en la seva modesta nuesa. L'ideal, aquesta vegada, s'ha convertit en un trompe-l'œil». Amb aquestes paraules, Gautier elogiava la síntesi entre natura i ideal aconseguida per Ingres. La noia és alhora d'una bellesa ideal impossible i d'una aparença tan real que enganya la vista, és a dir, el trompe-l'œil. Aquí s'entreveu la voluntat d'Ingres de crear una imatge idealitzada de la feminitat que tanmateix sembli viva, tangible. Des del punt de vista del pensament estètic del segle XIX,
Lafont exemplifica l'aspiració acadèmica de trobar en l'antiguitat els valors eterns, puresa, harmonia i bellesa ideal. La nimfa representa la perfecció atemporal, sense referents concrets contemporanis. No és una dona identificable, sinó un tipus ideal. Alhora, hi ha qui ha volgut llegir en aquesta obra un incipient to simbolista. La imatge de la jove està impregnada d'una atmosfera quasi onírica, atemporal, que anticiparia aquella fascinació dels simbolistes per les figures femenines al·legòriques i misterioses. No és casualitat que artistes del tombant de segle com Gustave Moreau admiressin aquesta tela. Moreau, representant del simbolisme, va experimentar amb el mateix concepte de bellesa immobilitzada que Lafont epitomitza. D'aquesta manera, iconològicament, Lafont connecta amb el mite clàssic de la musa inspiradora i la dona com a ideal, però també projecta una ombra allargada cap al futur, influenciant visions posteriors de la feminitat en l'art. En definitiva, el significat profund de Lafont es pot resumir en la idea de la dona naturalesa ideal, pura, bella, generadora d'aigua, de vida, d'inspiració i al mateix temps objecte intemporal d'admiració. És l'encarnació pictòrica d'un somni d'innocència i perfecció estètica, un somni que amagava també implicacions problemàtiques pel que fa a la cosificació de la model real. Passem ara a l'anàlisi sociològica. Situar Lafont en el context de la societat del segle XIX ens ajuda a entendre les actituds i contradiccions de l'època envers obres com aquesta. A mitjan segle XIX, estem al 1856, França vivia sota el segon imperi de Napoleó III, un període marcat pel conservadorisme en moral pública, però alhora per un cert luxe i permissivitat en els cercles privats de l'elit. En l'art acadèmic, el nu femení era acceptat i aplaudit sempre que es presentés amb una justificació mitològica o al·legòrica, una coartada de fet clàssica que en dignificava la contemplació. Lafont s'insereix plenament en aquesta convenció. Una adolescent nua podia ser mostrada sense escàndol en una exposició pública perquè se la presentava com una nimfa clàssica, no pas com una dona real contemporània. Això explica l'entusiasta acollida que va tenir l'obra en el seu moment. Quan es va exhibir per primer cop el 1856, la crítica i el públic la van aclamar. L'any següent, el comte Tanneguy du Châtel va comprar-la per 25.000 francs, una suma elevada per a la seva col·lecció privada. De fet, du Châtel va exposar el quadre a casa seva decorant-lo amb plantes i flors aquàtiques al voltant per accentuar la il·lusió de realitat de la nimfa. Aquest detall és revelador de com la societat benestant consumia aquestes imatges. Es recreava una atmosfera adequada per gaudir-ne l'encant sensual i alhora ideal. Des d'una perspectiva sociològica, Lafont reflecteix la concepció patriarcal de la dona en l'art i la societat de l'època. Mentre a la vida real es predicava la modèstia i virtut femenines, especialment per a les joves, en l'art els cossos de noies adolescents podien ser exhibits com a símbols de puresa i bellesa incorrupta per al gaudi estètic, principalment d'un públic masculí. La model de Lafont era la filla adolescent del conserge que treballava per a Ingres. Això implica que una noia de classe social humil es despullés per al mestre octogenari en nom de l'art. Un cop acabat el quadre, la model va desaparèixer de la història, però la seva imatge idealitzada va romandre immortalitzada sobre la tela. Aquest fet no va passar desapercebut per alguns observadors crítics. L'escriptor irlandès George Moore, en les seves memòries, fa un comentari que destil·la la moralitat artística de l'època i alhora la seva crueltat. Diu: «Què m'importa que la virtut d'una noia de 16 anys fos el preu de la font d'Ingres?
Que la model morís de beguda i malaltia a l'hospital no és res comparat amb el fet essencial que jo pugui tenir la font, aquest exquisit somni d'innocència. La dura observació de Moore il·lustra l'actitud freqüent en certs segles artístics masculins. La bellesa ideal de l'obra justificava, als seus ulls, qualsevol transgressió moral o explotació que hi hagués darrere. La model real, una persona de carn i ossos amb la seva vida, era sacrificable a major glòria de l'art. Aquest comentari posa de manifest el xoc entre moralitat pública i privadesa artística. Mentre la societat victoriana castigava la impuresa de les dones que mostraven el seu cos, els artistes i col·leccionistes podien celebrar en privat i semipúblicament als salons aquestes imatges de nues inaccessibles i idealitzades. L'èxit de Lafont també ens parla de la política cultural i acadèmica del moment. Ingres, que el 1856 era, com hem dit, president de l'École des Beaux-Arts, representava l'autoritat acadèmica tradicional. Ell havia habitat els salons oficials durant dècades, però va tornar a exposar massivament a l'Exposició Universal de 1855, on presentà 69 obres, consolidant la seva fama com a guardià de la gran tradició. Els crítics conservadors lloaven Ingres com el darrer gran representant de la gran tradició, mentre els progressistes el veien com un artista ancorat en el passat, aliè a la modernitat emergent. Lafont, amb el seu retorn a un tema purament mític i la seva execució meticulosa, era per als defensors de l'art acadèmic un triomf dels valors atemporals sobre les estridències de l'art modern. Al mateix temps, per a alguns joves artistes realistes o romàntics, ja resultava una peça anacrònica en ple segle XIX, una mostra de com l'acadèmia preferia refugiar-se en l'ideal del passat en comptes d'abordar la realitat contemporània. En resum, doncs, sociològicament, Lafont exemplifica la dicotomia del segle XIX pel que fa al nu femení. D'una banda, elevat a ideal artístic en espais de prestigi, museus i salons privats, i de l'altra, vetllat per una moral rígida en la vida quotidiana. El paper de la dona hi és el d'un objecte ideal de contemplació, bell, immutable, aliè als problemes terrenals, fet que complaïa la mirada masculina dominant. L'acollida entusiasta de l'obra i la seva difusió, fou reproduïda en gravats i àmpliament comentada, confirmen que satisfeu el gust popular de l'època per un bocí d'erotisme fàcilment consumible sota un embolcall de classicisme respectable. Així, Lafont va triomfar en el marc de la societat del seu temps com una síntesi perfecta de moralitat artística i plaer estètic, la deessa nua que tothom podia admirar sense haver de baixar del pedestal de la decència acadèmica. Passem ara a realitzar una anàlisi feminista. Des d'una òptica feminista contemporània, Lafont es pot analitzar com a exemple paradigmàtic de la representació cosificada del cos femení en l'art tradicional. L'obra d'Ingres presenta una dona sense nom ni identitat pròpia, reduïda a encarnar un concepte abstracte, una font, una idea de la natura i, sobretot, a complaure l'ideal de bellesa de la mirada masculina. La figura està completament nua, però la seva sexualitat queda domesticada sota l'aparença de puresa virginal. Ingres ofereix als espectadors, majoritàriament homes en aquell context, el cos d'una adolescent nu com un somni d'innocència, satisfent així un desig voyeurístic amb la coartada de l'al·legoria. Aquesta dissociació entre la realitat i la idealització és un punt clau de la crítica feminista. A Lafont, la dona real desapareix darrere el símbol i el seu cos esdevé un objecte de contemplació projectat segons els cànons masculins. El fet que la model fos molt jove, una adolescent de 15 o 16 anys, afegeix una capa de lectura incòmoda. Avui en dia,
podríem parlar en termes d'hipersexualització de la joventut femenina. Ingres pinta la noia amb corbes suaus i carn translúcida sense cap pèl ni imperfecció, emfatitzant la seva qualitat núbil. Es representa una feminitat infantilitzada i passiva. La nimfa no mira directament l'espectador ni mostra cap voluntat pròpia. És allà oferint la seva bellesa, com deia Gautier, sense ser conscient de la mirada externa. Aquesta disposició del cos femení per al gaudi visual aliè és el que la teoria de la crítica d'art feminista, com Laura Mulvey, denominaria clarament mirada masculina objectivadora. El cos de la nimfa és perfecte, però inert. Bella matèria perquè l'ull de l'observador en frueixi sense resistència ni interacció. Exemplifica la cosificació extrema. La dona esdevé instrument per a un fi estètic, la seva virtut i la seva salut són monedes de canvi perquè existeixi la bella imatge. Aquest tipus d'explotació va ser freqüent en el món de l'art dels segles passats, on moltes models, sovint de classes baixes, posaven nues amb risc de veure la seva reputació destruïda i sense participar dels guanys ni de la glòria de l'obra final. La font encarna aquesta desigualtat. La glòria és tota per a l'artista masculí que immortalitza la font de la vida, mentre que la model femenina roman invisible darrere el mite i fins i tot, segons el relat possiblement llegendari, va morir marginada. Obres com La Font han contribuït a establir cànons de bellesa opressius. Kenneth Clark, historiador de l'art tradicional, va descriure la nimfa d'Ingres com la figura més bella de la pintura francesa, demostrant com durant molt de temps es va venerar aquest cos impossible com a cim de la bellesa artística. Això ha perpetuat un cànon on el cos femení només és valuós si compleix unes coordenades d'eterna joventut, perfecció anatòmica i passivitat decorativa. Feministes com Linda Nochlin o Griselda Pollock han assenyalat que darrere la recerca de la bellesa ideal sovint s'amaga una voluntat de controlar i manipular el cos femení en benefici del plaer masculí i de la narrativa patriarcal. En el cas d'Ingres, alguns estudis més recents fins i tot han parlat d'un cert sadisme visual envers el cos femení. En quadres posteriors com El bany turc, del 1862, l'artista va arribar a distorsionar i contorsionar els cossos de dones amb poses artificioses per complir el seu ideal intern. La Font presenta un cos menys distorsionat. És més natural en proporcions que, per exemple, l'esquena impossible de la gran odalisca, però no deixa de ser una construcció irreal. Recordem que Ingres va allargar lleugerament la figura per fer-la més esvelta, creant un cos més alt i prim del que seria versemblant. La pell, llisa com el marbre, l'absència de qualsevol signe d'individualitat, arrugues o expressió de la cara neutra, i la perfecció gairebé inhumana de la nimfa fan que sigui un objecte de desig ideal en lloc d'un ésser humà complex. Un altre aspecte a esmentar és que La Font redueix la dona a la seva funció d'etern femení inspirador. No hi ha cap història personal ni cap atribut intel·lectual o moral en la nimfa. Tota ella és natura, bella i generosa. Això connecta amb una llarga tradició de pensament d'arrel clàssica i victoriana que atribuïa a les dones un caràcter passiu, natural, maternal o inspirador en contraposició a la raó i l'acció reservades als homes. En aquest sentit, la nimfa Font és gairebé un estereotip visual de la dona ideal segons l'home artista, jove, bonica, silenciosa, proveïdora d'aigua o d'inspiració i eternament disponible en la seva innocència. En conclusió, doncs, l'anàlisi feminista de La Font desemmascara la façana d'idealitat per mostrar les relacions de poder i gènere que la sustenten.
Ens revela com aquesta pintura tan lloada participa d'una tradició cosificadora on la dona és musa, però mai autora. És bellesa, però no persona autònoma. Tot i la seva indubtable bellesa artística, avui la font pot ser qüestionada per perpetuar una imatge de la dona concebuda des del desig masculí i per invisibilitzar l'agència i la realitat de les dones de carn i ossos que hi ha al darrere de les muses de l'art. Passem ara a l'anàlisi compositiva. L'estructura compositiva de la font està meticulosament dissenyada per emfasitzar la figura central i conferir-li un caràcter estàtic gairebé estalagmític. La tela té un format marcadament vertical, 163 centímetres d'alçada per només 80 centímetres d'amplada, cosa que reforça la sensació d'eix elevat. Ingres col·loca la figura dempeus exactament al centre de la composició, encaixant-la com en un nínxol vertical format per les roques del fons. Aquesta disposició evoca la fornícula d'una escultura clàssica. De fet, s'ha dit que la nimfa sembla ubicada dins una fornícula o alcova natural, la qual cosa li atorga una quietud i frontalitat d'una estàtua de marbre. La pose mateixa, dreta, frontal, contribueix a aquesta aparença hieràtica i estable. Tot i que podem intuir un lleuger contraposto, possiblement té un maluc més carregat que l'altre, l'equilibri general és simètric i sense tensió narrativa. No hi ha moviment brusc ni girs dramàtics, sinó una verticalitat serena. El cos forma una suau corba serpentinata que recorre la figura de dalt a baix, una corba clàssica que recorda les escultures de Praxíteles. Aquesta sinuosa línia en S, amplificada pel joc dels cabells ondulants i el contorn dels malucs i les cuixes, aporta elegància alhora que guia la mirada de l'espectador al llarg del cos. Els eixos compositius fonamentals són clars i ortogonals. Un eix vertical i central marcat per la figura i els raigs d'aigua i una certa estabilitat horitzontal suggerida per la base, la zona de les roques i la superfície de l'aigua als peus de la nimfa. Els braços oberts són com les anses d'un vas que culmina en la gerra al vèrtex superior i el cos s'estreny cap als turmells, completant la forma. Aquesta estructura piramidal inversa és un recurs compositiu freqüent en l'art clàssic per donar harmonia i arrelament visual a la figura. Res en l'escena distreu de la figura central. Ingres col·loca algunes plantes i pedres a banda i banda, però actuen més aviat com a marc lateral. La paleta fosca del fons crea una mena de llum de penombra uniforme sense profunditat que fa ressaltar encara més el contorn clar del cos, pràcticament com una silueta en relleu. Aquesta absència de profunditat i de perspectiva lineal, les roques formen un teló molt proper, no hi ha paisatge o cel en llunyania, reforça l'efecte pla i ornamental de la composició, acostant-la de nou a un relleu escultòric clàssic o a una pintura al fresc sense il·lusió de fondària. Malgrat la forma simètrica i la frontalitat, Ingres evita la rigidesa gràcies a petites asimetries i corbes. Per exemple, el cap de la nimfa s'inclina lleument cap a un costat i la mirada no s'alinea frontalment amb l'espectador, sinó que espera en la llunyania, cosa que trenca la sensació d'una figura totalment hieràtica. Una cama sembla estar una mica endarrerida respecte a l'altra, insinuant un repòs natural del cos. Aquests detalls atorguen gràcia i naturalitat dins l'estructura formal imponent. Rudolf Arnheim, en els seus estudis de percepció visual, va analitzar la font com un exemple de composició aparentment simple, però rica en tensions internes. Els vectors verticals i corbats conflueixen per donar una impressió d'harmonia estàtica que tanmateix resulta visualment atractiva i viva per les subtils variacions rítmiques, les ondulacions dels cabells, de l'aigua o de la silueta.
Cal destacar l'ús magistral que fa Ingres de la línia de contorn en la composició, fent honor a la tradició neoclàssica, on la línia és la base del dibuix. El perfil de la nimfa és clarament dibuixat contra el fons, gairebé com si es retallés. Aquest contorn fluid i continu guia la composició. Es pot resseguir des de les puntes dels dits que aguanten la gerra, baixant pels braços al llarg del maluc i les cames, dibuixant una silueta elegant. La unitat visual de l'obra depèn molt d'aquesta línia envoltant. De fet, els crítics del moment ja van notar que Ingres privilegiava la bellesa del dibuix per damunt de la complicació compositiva o narrativa. L'obra defuig qualsevol retret de rigidesa o monotonia. Tan veraces com siguin els treballs d'Ingres, mai arriben a trair la unitat de la seva inspiració i principis. Dit d'una altra manera, tota la composició de la font està al servei d'una unitat ideal. Tot conflueix a exaltar la figura, sense distraccions ni desequilibris. En síntesi, compositivament, la font es caracteritza per la seva centralitat, verticalitat i equilibri clàssics combinats amb un ritme corbat i una simplicitat espacial que la fan semblar atemporal. Ingres aconsegueix una composició molt ordenada i estable, gairebé arquitectònica, que transmet calma i eternitat, adient per a la idea d'un manantial perenne i una bellesa immutable. Pel que fa a l'anàlisi tècnica, si ens apropem ara als aspectes tècnics, descobrim com Ingres va posar tota la seva mestria al servei d'aquesta obra per aconseguir-ne la famosa perfecció i fidelitat il·lusionista. En primer lloc, la pinzellada d'Ingres a la font és extraordinàriament fina i polida. Al cos de la nimfa, la pintura està tan esmerada que pràcticament no s'hi aprecia rastre de pinzell. La superfície és llisa com la pell real. Ingres utilitza una pinzellada menys brillant i més avellotada en les corbes del cos, com per suggerir el gra de la pell i donar la il·lusió de la carn. És a dir, adapta la tècnica per imitar textures. La pell té un acabat mat suau que contrasta amb, per exemple, el lleuger esfumat de l'entorn rocós. Aquesta atenció al detall de la carn confereix al nu una qualitat tàctil gairebé tangible, que va deixar bocabadats als seus contemporanis. Gautier, en la cita abans esmentada, remarcava com aquesta carn pintada estava plena de vida i de llum com cap altra. Ingres combina, doncs, el modelat suau de la carn aconseguit amb veladures i transicions imperceptibles de llum i d'ombra amb un contorn nítid. La llum en aquesta obra és uniforme i difusa, recordant la claror d'un bosc ombrívol, on entra una llum tamisada. No hi ha un clarobscur violent. Al contrari, la il·luminació és subtil, però dirigida. Il·lumina frontalment la figura de la nimfa, fent que ressalti gairebé en efecte de spotlight sobre el fons enfosquit. Fixem-nos que darrere la figura predomina una penumbra marronosa verda, mentre que el cos es presenta en tons molt més clars. Això genera un contrast que accentua la presència volumètrica de la jove. Al mateix temps, la direcció de la llum sembla frontal alt, sense ombres molt marcades cap a un costat o l'altre del cos, la qual cosa evita dramatismes i li dona un to serè i ideal. Aquesta llum suau ajuda a crear l'atmosfera atemporal del quadre, com si ens trobéssim en un clar del bosc on tot és calma. També permet apreciar les qualitats escultòriques de la figura. La modulació de llum i ombra al cos és suau, però suficient per fer entendre la rodonesa de les formes, els pits, el ventre, les cuixes, donant un volum real, però sense arribar al trompe-l'œil exagerat. Com va dir Gautier, l'ideal esdevé trompe-l'œil en la mesura justa. La nimfa és convincentment corpòria, però al mateix temps sembla una estàtua viva de marbre clar. Pel que fa al color, Ingres tria una paleta força restringida i harmoniosa. Dominen els tons naturals, els tons carnals rosats
i ivori per a la pell, els ocres i verds foscos per a la roca i la vegetació i algun toc de blanc brillant a l'aigua i la gerra. El color de la pell és especialment treballat per semblar versemblant, però ideal. És pàl·lid, sense cap vermellor ni defecte, però conté subtils gradacions rosades a galtes i genolls per suggerir vitalitat. L'aigua que raja és representada amb un blanc translúcid que capta reflexos blaus del cel, encara que el cel no es vegi, la llum ambient ho suggereix. La gerra és d'un to neutre, potser terracota clara. No crida l'atenció amb color propi, sinó que reflecteix la llum. En conjunt, la combinació de la pell lluminosa amb el fons apagat genera un efecte cromàtic d'alleujament. La figura destaca com una gemma clara encastada en un entorn ombrívol. Una de les característiques tècniques més comentades és la influència escultòrica en la realització del quadre. Ingres, fascinat per l'escultura antiga, va voler que la seva nimfa tingués l'acabat i la solidesa d'un marbre. No només la composició la incrusta en un nínxol, sinó que la pròpia tècnica pictòrica cerca la puresa de contorn i volum pròpia d'una escultura. Els crítics de l'època van remarcar que la figura posseeix una immobilitat i una perfecció de formes que semblen de marbre. Ingres dibuixa amb gran precisió anatòmica. Malgrat algunes idealitzacions, l'obra mostra un coneixement profund de l'anatomia femenina. Recordem que Ingres dominava el dibuix del natural, havia estudiat els cànons clàssics i realitzat nombrosos nus previs. En la font es va proposar aconseguir un balanç entre idealització i naturalisme, cosa que va intrigar els seus contemporanis. De fet, es diu que alguns crítics es preguntaven quina part hi havia de bellesa ideal i quina de realisme en aquesta figura. La resposta tècnica és que Ingres va partir d'un estudi natural, segurament a punts al natural de la model, però després va corregir i polir les formes segons el seu ideal intern. Per exemple, s'ha observat que les proporcions són lleugerament allargades. Amb 1,63 m de tela, la nimfa a escala real faria més d'1,70 m, una alçada alta per l'època i, a més, és tota esvelta. Aquesta elongació subtil li permet traçar línies més llargues i elegants, un recurs que ja va emprar en altres obres. Recordem que la gran odalisca va afegir vèrtebres a l'esquena per fer-la més serpentinata. Aquí, però, ho fa de manera menys evident, mantenint l'harmonia sense cridar l'atenció sobre la trampa anatòmica. Estudis científics recents han analitzat la font per comprovar-ne l'exactitud física. Un equip d'investigadors va modelar en 3D la gerra i va simular amb eines de dinàmica de fluids el flux de l'aigua que pinta Ingres, arribant a la conclusió que el raig d'aigua segueix una trajectòria físicament correcta i que la inclinació de la gerra és exacta perquè l'aigua flueixi sense entrebancs. Això demostra fins a quin punt Ingres va ser minuciós en la representació de la realitat, fins i tot en un detall tan complex com l'aigua en moviment. Per descomptat, no tenia mitjans informàtics, però sí molta observació i mestria. Aquest perfeccionisme tècnic fa que l'obra resisteixi fins i tot l'examen analític modern. La font combina bellesa ideal i exactitud de representació de manera admirable. Finalment, s'ha de destacar que la tècnica d'Ingres, tot i ser neoclàssica en essència, obre nous camins. Tot i que Ingres es manté fidel a l'ensenyament clàssic de David pel que fa a la línia i el dibuix, va més enllà d'aquest marc i el seu estil innovador obre pas a artistes com Degas i Picasso. Des del punt de vista tècnic, això es refereix a la simplificació extraordinària dels recursos pictòrics i a la insòlita planor de l'espai en Ingres, que anticipen certes tendències de l'art modern. Per exemple, Degas admiraria la forma com Ingres tractava el cos femení en contorns definits i zones planes de color. Picasso
elogiaria el seu esperit de recerca formal. La manera com Ingres tracta la figura en Lafont, reduint-la a línies pures, silueta destacada i volums gairebé abstractes en la seva perfecció, conté en germen el gust modern per la forma per damunt del tema. És a dir, tècnicament, Lafont és un exercici d'estil on el mestre dibuixant demostra el seu virtuosisme i sense proposar-s'ho deixa un llegat que inspirarà la recerca de la forma pura dels artistes modernistes. Pel que fa a l'anàlisi estilística. Des del punt de vista estilístic, Lafont s'inscriu plenament en el neoclassicisme alhora que presenta trets que l'apropen a estètiques posteriors i contemporànies com el romanticisme i fins i tot el simbolisme. En primer lloc, és indubtable que aquesta obra correspon al culminant neoclàssic. Ingres, format per Jacques-Louis David, hi aplica els principis clau del neoclassicisme: la idealització de la bellesa clàssica, l'estudi de l'antiguitat, l'èmfasi en el dibuix i la composició equilibrada i el rebuig dels extrems emocionals. Lafont podria ser imaginada fàcilment com una al·legoria pintada en temps de Rafael o fins i tot com un fresc de Pompeia, degut a la seva temàtica i estil depurat. Ingres, de fet, aspirava a ser considerat el guardià de l'ortodòxia clàssica en plena era romàntica. Mentre artistes joves exploraven el realisme o el romanticisme, ell es mantingué fidel a la vella línia davidiana. La nimfa de Lafont té un posat serè i contingut molt allunyat de les figures apassionades o dramàtiques del romanticisme. Aquí no hi ha tempestes, ni acció, ni pathos narratiu. Tot és calma ideal, com en un temple de l'art clàssic. Això respon a l'ideal neoclàssic d'imitar l'estatuària grega considerada perfecta. Tanmateix, resulta interessant notar que Lafont es pintà l'any 1856, dècades després del moment àlgid del primer neoclassicisme, que es va donar entorn al 1780-1820. En aquell moment, a mitjan segle XIX, l'obra d'Ingres ja era vista per alguns com l'últim reducte d'un estil acadèmic que s'estava transformant. El mateix Ingres, malgrat la seva adhesió externa a David, tenia un estil personalíssim que trencava motlles. Alguns historiadors han remarcat que, tot i ser encasellat com a neoclàssic, Ingres no pot ser considerat plenament neoclàssic en sentit estricte. La seva obra barreja realisme amb romanticisme i afegeix una gran dosi de passió pel dibuix. En Lafont, aquesta mescla es percep en la combinació de fred ideal i calidesa sensual. L'ideal és clàssic, però l'emoció soterrada, la tendresa del rostre, la poesia de la situació, connecta amb la sensibilitat romàntica. Recordem que Ingres, personalment, sentia també atracció per temes orientals i exòtics, com demostra l'odalisca o el bany turc, aspectes més propers a l'òrbita romàntica. Així, podríem dir que, estilísticament, Lafont és neoclàssica en la forma, però té ànima romàntica en l'esperit poètic. Representa un somni atemporal, una nostàlgia d'innocència que no deixa de ser una sensibilitat molt del segle XIX. D'altra banda, el tractament ultraacabat i quasi decoratiu de Lafont preludia, en certa manera, l'esteticisme de finals de segle i el simbolisme. Si pensem en pintors simbolistes com Puvis de Chavannes o fins i tot en prerafaelites com Burne Jones, ells també van representar figures femenines idealitzades en entorns plans i atemporals. Gustave Moreau, un dels pioners del simbolisme francès, va experimentar a les dècades de 1860 amb combinar contingut narratiu mític amb bellesa immobilitzada, inspirant-se directament en Ingres. Lafont ofereix, doncs, un protosimbolisme en el seu concepte. La figura ja no és una persona, és una idea feta a imatge. Aquest concepte agradarà molt als simbolistes que cercaven precisament símbols atemporals per expressar idees espirituals
o estètiques. Si confrontem la font amb les tendències realistes coetànies, notarem l'abisme estilístic. El 1856, Gustave Courbet pintava escenes camperoles i preparava L'origen del món, que és del 1866, un nu femení molt més cru i directe, mentre que Lafont sembla evadir qualsevol context social per refugiar-se en un ideal mitològic. Malgrat això, l'ombra d'Ingres és allargada. Fins i tot Courbet va fer una pintura titulada Lafont, el 1868, representant una dona nua entrant a l'aigua a l'aire lliure, clarament en diàleg amb l'obra d'Ingres, però amb un enfoc més terrenal, més carnal i menys idealitzat. Aquesta confrontació entre la font ingresiana ideal i la font courbetiana realista exemplifica la transició estilística de l'època. Pel que fa a l'anàlisi comparada, per comprendre millor la font i la seva significació en la història de l'art, és instructiu comparar-la amb algunes obres clau tant del passat clàssic com de l'entorn d'Ingres. A continuació, farem una anàlisi comparada amb obres de Praxíteles, Botticelli, David i Delacroix. Pel que fa a Praxíteles i la seva Afrodita de Cnidos. La referència més llunyana, però essencial, és l'escultura de l'Afrodita realitzada per Praxíteles en el segle IV abans de la nostra era. Va ser, segons Plini, la primera representació a gran escala d'un nu femení diví i presentava la deessa dempeus cobrint-se el sexe amb la mà, és el posat de la Venus púdica. La font d'Ingres pren com a model aquesta tradició clàssica. Totes dues figures comparteixen la idealització del cos femení, la frontalitat i una aura de modèstia divina. Ara bé, hi ha diferències notables. L'Afrodita de Cnidos, que coneixem per còpies romanes com la Venus Capitolina, era una deessa sorpresa en la seva intimitat. Se la sol representar a prop d'un bany, mig tapant-se per pudor. En canvi, la nimfa d'Ingres s'exhibeix voluntàriament sostenint la gerra. És pudorosa en gest, però no està sorpresa, sinó que forma part d'un ritual simbòlic oferint l'aigua. A nivell formal, l'escultura clàssica explotava el contraposto. Afrodita descansa el pes en una cama, l'altra flexionada, generant una corba suau al cos. I Ingres també ho fa. La seva nimfa té el maluc inclinat i un genoll lleugerament flexionat, creant la corba praxiteliana que dona gràcia i naturalitat a la posa. Tant a l'Afrodita original com a la font, l'expressió facial és serena i distant, remarcant un ideal de bellesa impassible. Ingres, fins i tot, afegeix un detall que recorda Praxíteles. Segons la descripció, la seva nimfa té les cames juntes i els peus col·locats de manera semblant als de moltes estàtues antigues, amb un peu lleugerament endarrere. En definitiva, la font actualitza l'Afrodita de Cnidos mantenint-ne l'essència, nu femení ideal, però transformant el context de deessa de l'amor hem passat a nimfa de l'aigua i d'un moment íntim hem passat a una al·legoria declarada. Ambdues obres, però, busquen suscitar admiració per la bellesa femenina nua sota una pàtina de divinitat o de natura. La comparació demostra com Ingres veu directament de l'antiguitat en les formes i conceptes, reafirmant el seu lligam amb Praxíteles, alhora que introdueix variacions per fer la imatge encara més apta al gust del segle XIX, una figura menys explícitament eròtica i més innocent. Pel que fa a l'obra de Botticelli, El naixement de Venus, que és del 1485. Un altre precedent important és la cèlebre pintura renaixentista de Botticelli que mostra la deessa Venus dempeus sobre una petxina emergent del mar, tapant-se pudorosament els cabells i el pubis. El naixement de Venus fou, durant el Renaixement, una reivindicació de la bellesa clàssica, presentant un nu femení ideal en un estil decoratiu i líric. Ingres admirava l'art italià. Recordem que va passar anys a Roma i segurament coneixia l'obra de Botticelli. Comparant-la amb la font, trobem punts en comú.
Venus i la nimfa comparteixen la pose vertical i central. L'actitud modesta. Venus cobreix la seva nuesa amb la mà i els cabells. La nimfa d'Ingres creua lleugerament les cames i baixa la mirada. I el fet de ser envoltades per elements naturals. El vent i les flors en Botticelli, l'aigua i les plantes en Ingres. Totes dues són al·legories de naixement. La Venus representa el naixement de l'amor o de la bellesa arribant a les costes xànties, mentre que la nimfa simbolitza el naixement de l'aigua al brollador original. Ara bé, estilísticament són diferents. Botticelli, fill del Quattrocento, empra un dibuix delicat però una composició més plana i ornamental, gairebé com un tapís, amb colors clars i certa irrealitat. El cos de Venus, per exemple, té proporcions una mica allargades i flotants i el paisatge és força esquemàtic. Ingres, en canvi, pinta amb un naturalisme més gran en volums i profunditat corporal i una paleta més fosca i realista. Es pot dir que la font és com una Venus de Botticelli portada al terreny del neoclàssic francès, menys etèria i més escultòrica. Val a dir que la influència renaixentista en Ingres era forta. En la seva Venus anadiòmena, Ingres combina influències. L'esquema compositiu s'inspira en Botticelli, mentre que els angelets són totalment rafaelescos. La font, sense angelets, focalitza només la figura com Botticelli ho fa amb Venus, però renuncia a l'ornamentació narrativa, com els vents que Botticelli inclou, per quedar-se amb una imatge més pura i immòbil. Això reflecteix l'estètica d'Ingres, més austera i concentrada en la figura. La comparació demostra la continuïtat d'un mateix ideal a través dels segles. Botticelli al Quattrocento i Ingres al segle XIX retraten la dona natura com a font de bellesa, canviant estils, però perseguint un somni comú. Pel que fa a l'obra de David, les Sabines i altres obres seves. David és el mentor d'Ingres, però no té una obra exactament igual de comparable, ja que ell preferia escenes històriques amb múltiples personatges, però podem contrastar els seus principis estètics. En les Sabines, David va incloure una figura femenina central, Arcília, que si bé està vestida, té un paper d'al·legoria de la pau i adopta una posició estàtica central que recorda la composició estàtica d'Ingres. Tanmateix, on David exalta valors cívics i narratius, Arcília separa romans i sabins per aturar la guerra, Ingres, a la font, s'abstreu de qualsevol moralitat narrativa per centrar-se en la bellesa en si mateixa. Podem comparar la font amb un nu femení que David pintà en els seus darrers anys, a l'obra Mar desarmat per Venus i les Gràcies del 1824. En aquell quadre, David representa Venus nua acompanyada de Puti desarmant el seu amant Mart. La Venus de David és carnosa, reclinada i en moviment, un tors girat cap a Mart, encara en estil neoclàssic, però amb certa teatralitat. Ingres, en canvi, descontextualitza la seva nimfa de qualsevol acció. No hi ha mar, ni hi ha història, només l'al·legoria. La font és més pura en termes d'absència narrativa comparada amb la pintura de David. D'altra banda, s'observa una divergència filosòfica. David atenia molt a l'anatomia i a la veritat corporal. Va estudiar dissecció i musculatura per als seus herois. Ingres, en canvi, semblava preocupar-se sobretot per l'efecte visible final, encara que impliqués trair la realitat anatòmica. Per a David, l'anatomia comptava molt. Per a Ingres, l'única cosa que interessa és l'efecte visible. Ambdós artistes representen dos punts de vista diferents en la fase final del neoclassicisme. Això es fa palès en la font. Ingres sacrifica certa versemblança, elongació i idealització pel bé de l'efecte estètic, mentre David era més sobri i fidel a la natura. Amb tot, Ingres heretà de David l'amor pel dibuix precís i la inspiració clàssica. Podem considerar la font com la filla espiritual de la tradició davidiana, però portada a un extrem més sensual i menys narratiu. En definitiva, comparada amb l'obra de David,
Lafont mostra la separació entre mestre i deixeble. David buscava instruir i moralitzar a través de la bellesa clàssica. Ingres busca, sobretot, encantar la mirada i assolir la bellesa ideal per si mateixa. I finalment, pel que fa a l'obra de Delacroix, La llibertat guiant el poble del 1830 i Les dones d'Alger del 1834. Delacroix, antagònic a Ingres en les disputes artístiques del seu temps, ofereix un contrast vivíssim. Si comparem Lafont amb La llibertat guiant el poble, trobem que ambdues obres presenten una figura femenina nua o seminua central amb valor simbòlic. Però les diferències no podrien ser més grans. La llibertat de Delacroix és una dona de poble, de pit descobert, però faldilla arrapada, avançant sobre les barricades amb un fusell i la bandera tricolor. És una al·legoria patriòtica, però amb rostre de dona real i ple de determinació i d'acció. La nimfa d'Ingres és l'antítesi. No representa cap túmul revolucionari, sinó la calma de la natura. No crida a l'acció, sinó a la contemplació. I la seva nuesa no és combativa, sinó idealitzada i escèptica. Estilísticament, Delacroix usa una pinzellada solta, colors vibrants i composició dinàmica, mentre Ingres empra pinzellada llisa, contorns precisos i composició estàtica. La contraposició del nu inert d'Ingres amb la figura dinàmica de Delacroix il·lustra el xoc entre classicisme i romanticisme, la línia versus el color, l'ideal atemporal versus la passió contemporània. Un altre exemple, Les dones d'Alger de Delacroix, del 1834, mostra dones en un interior exòtic amb postures naturals, ambient ple d'objectes i una llum càlida i realista. Allà les dones són individus en una escena. Tot i l'orientalisme fantasiós, Delacroix introdueix una humanitat palpable. En canvi, Lafont és una única figura aïllada fora del temps i de qualsevol situació concreta. La pintura d'Ingres és quasi abstracta en el contingut, i això els romàntics ho criticaven com a mancat de vida. L'art romàntic prioritzava l'expressió emocional i la narrativa. L'art d'Ingres prioritzava la forma perfecta i el silenci de la bellesa. Curiosament, ambdós mons es trobarien més tard. Per exemple, els nus orientalistes de pintors academicistes posteriors combinen la temàtica de Delacroix amb l'acabat d'Ingres. Però, en el seu moment, Lafont representava la resistència als aires nous que Delacroix portava. En definitiva, la comparació amb Delacroix subratlla que Lafont és una proclama del classicisme lineal i ideal en una època que ja valorava el color i la realitat moguda. Mostra dues maneres antagòniques de concebre la figura femenina, musa atemporal versus protagonista d'un drama històric.